És emprenedor social i va néixer al Marroc, però des dels 3 anys viu a Roses. Amb només 17 anys va crear la xarxa de convivència, una plataforma social que aposta per la integració dels joves musulmans catalans a la societat. La seva dedicació ha estat guardonada amb el Premi Príncep de Girona i el Premi Jove Emprenedor Social. Té només 28 anys, però ja es postula com un dels 120 líders del futur. Mohamed El Amrani, ho he dit bé? Ho has dit perfecte. Perfecte, doncs tenia moltes ganes de parlar amb tu, Mohamed. Moltes La veritat, gràcies. tenia moltes ganes d'aquesta entrevista perquè hi ha una reflexió que crec que compartim tots dos. Tu dius molt sovint, jo vaig néixer al Marroc, amb 3 anys vaig anar a viure a Roses, però jo sóc ciutadà del món. Sí, totalment. De fet, tot el que ha passat amb la pandèmia, aquesta situació que estem vivint, ens ha demostrat que una cosa que passa a l'altre costat del món ens pot influir directament a nosaltres. I aquest fet jo crec que ens hauria d'ensenyar a ser més conscients de que tot el que passa a l'altre costat ens toca de prop. Com és això de ser emprenedor social? I sobretot, com és ser emprenedor social enmig d'una pandèmia mundial? L'emprenedoria social el que planteja és, davant de totes les problemàtiques que ens envolten en un entorn, al meu carrer, a la meva ciutat, al país on visc, posa en pràctica solucions amb impacte social on el que és més important no és el que facturaré, sinó l'impacte que hi haurà en la millora de les persones i posar un concepte molt més de moda, que és el pensar en l'altre, no? Una mica deixar l'ego per l'eco, que és una mica el que significa l'emprenedoria social. M'encanta això de l'ego per l'eco, eh? És un Sí. concepte molt potent, realment. Clar, és abandonar aquell egoisme que tenim propi per pensar que al final formem part de tot un engranatge molt més complex i que ens cal pensar en les altres persones. Crec que aquí s'hauria de fer una reflexió molt important per actualitzar el que és tot el sistema educatiu cap a un món que ens ve que és totalment multidisciplinar, un món que el que exigeix són més competències, actituds, que també són importants les aptituds, però les actituds són molt importants i això no s'educa empollant un llibre, sinó que al final has de ser capaç d'entrenar i posar-ho en pràctica amb la realitat. I aquestes actituds i aptituds i aquesta voluntat transformadora és el que et van portar a fer aquesta xarxa de convivència, no?, a Roses. Com va sorgir tot això? Doncs la xarxa de convivència va ser un projecte que vaig crear quan tenia 17 anys, ara en tinc 27, és a dir, fa 10 anys. Llavors, el que vaig plantejar amb aquesta entitat va ser com podem, des d'una associació, donar veu als fills de la immigració, és a dir, aquestes mal anomenades segona, tercera generació de la immigració. Llavors, el que planteja és, anem a crear una associació, una plataforma que doni la capacitat a aquests joves a poder dibuixar el món que realment volen. I és un món on comparteixen les mateixes problemàtiques d'habitatge, dels reptes que siguin, però que tenen la sort de ser o de portar una motxilla que és d'un altre país, d'un altre origen, d'una altra diversitat, i el que és més important és que l'han de posar a disposició del país en el qual viuen. I aquesta associació planteja això, com podem posar o donar protagonisme a aquests joves. Més de 100 voluntaris, més de 200 socis. Quin és el model d'actuació d'aquesta xarxa de convivència? La veritat és que va ser una associació que va mobilitzar moltes persones, va tenir molt d'impacte no només a escala local, sinó a escala nacional i internacional. Clar, això ens demostra que encara la diversitat sorprèn, no? Quan ens pensem que a Catalunya encara som una societat que és diversa, encara ens sorprèn la diversitat, llavors va tenir molt d'impacte. I l'altre és la capacitat dels joves per transformar, quan tenen la possibilitat de transformar i quan se'ls dona la capacitat de transformar. Jo crec que aquell jove que influeix realment no és només aquell que a xarxes socials pensa que està fent activisme comentant a xarxes socials, sinó que fa més del que diu. Llavors, aquí hi ha una diferència molt important. Aquell que influeix fent més del que diu, realment està influint. Més enllà d'això és literatura. Hem avançat molt en tecnologia, però continuem atrapats en els mateixos errors de sempre, el racisme, de la xenofòbia i de totes les fòbies. Per tant, serem realment moderns quan siguem capaços de dir que totes aquestes fòbies ja no existeixen i per això caldrà molta feina. I també quan canviem el xip i ens adonem que una manera d'empoderar la societat és adonar-nos tots i totes de que una de les coses més importants per empoderar és la riquesa cultural. Una riquesa cultural on a Catalunya és
present, per sort. Catalunya és una terra de pas, ha estat present fa molt de temps. Llavors, entendre això com un aspecte positiu, entendre que es deixin de sorprendre, en el meu cas, per exemple, en el dia a dia, que bé que parles català, o no sembles marroquí, o temes d'aquests que encara existeixen i persisteixen en els nostres carrers, o per exemple, truques per llogar un pis i quan dius el nom, Mohamed, automàticament et pengen, o... Això a tu t'ha passat? Sí, a mi això m'ha passat. T'ha passat, eh? Sí, no és res extraordinari, és a dir, són coses amb les que aprens a viure, que el teu nom ja et marca i tu truques a qualsevol lloc, per exemple, per buscar feina o el que sigui, i tu ja vas amb una carta de presentació, que és difícil, no? Doncs el propi nom va acompanyat de molts tòpics, de molts prejudicis, Mohamed, segur que és un lladre i no li llogaré el pis. Llavors, hi ha molta feina a fer i crec que entendre que aquesta diversitat cultural és important ens ajudarà a ser més conscients i sobretot a ser més humans, que és al final l'objectiu de tot plegat. Som una societat racista? Crec que és una societat encara amb molts prejudicis. És una societat que no només pot ser racista, sinó que és classista, que és encara pitjor, que és la por al pobre, la purofòbia. Llavors, això ens hauria de fer encara més por que no passa el propi racisme. Què és AFA ara i en quin carril es troba d'actuació? És una plataforma que el que vol fer és connectar ciutats de tot el món per compartir bones pràctiques. Amb això el que vull dir és hi ha ciutats que comparteixen les mateixes problemàtiques en els diferents barris. I hi ha ciutats que troben solucions molt positives i molt enginyoses que poden ser molt útils per a altres llocs. Per exemple, un barri de Casablanca al Marroc que troba una solució de convivència, que troba una solució del que sigui, que pot ser molt útil per un barri de Barcelona o per un barri de Girona. Llavors, Azahara el que planteja és fomentar sobretot el talent jove que hi ha en aquests barris i intentar donar a conèixer a les altres ciutats perquè s'impliquin les administracions, les empreses i les persones per poder, davant d'un mateix problema en una societat global, compartir les solucions. Què va suposar per tu ser guardonat amb el Premi Príncep de Girona i amb el Premi Jove Emprenedor? I la veritat que va ser un abans i un després, perquè un projecte que es feia a un poble de Girona de quatre nens que parlaven que volien canviar el món i que volien fer projectes per temes vinculats a la immigració, a sortir als mitjans de comunicació, vam guanyar credibilitat a tot el que fèiem. Un aprenentatge que he descobert amb el temps, o potser ho podria resumir en 3 aprenentatges, és una, no deixis que ningú decideixi quines són les teves capacitats, fins on pots arribar. No deixis que ningú decideixi qui ets, sigui a nivell religiós, sigui a nivell del que sigui, i un tercer aprenentatge de no et conformis i siguem tu la persona que decideix com vol que sigui el món, com realment es poden canviar les coses. Perquè al final el teu projecte vital s'ha de construir des del que realment tu vols o al que aspires i no el que els altres vulguin. Doncs, Mohamed, precisament hi ha una noia, que és la Laura Benítez, que és experta en talent jove i que ara mateix ens donarà alguns consells sobre com ser un bon o bona emprenedors socials. Per ser un bon emprenedor social, jo destacaria 5 aspectes. Primer de tot, la responsabilitat social. És fonamental tenir consciència de les problemàtiques actuals i tenir voluntat d'actuar-hi per canviar-les. Segon, la innovació. Com en qualsevol procés d'emprenedoria és importantíssim saber observar el mercat i detectar allò en el que encara no s'hagi treballat per poder fer al mercat una proposta innovadora. Tercer, identificar un sector. És importantíssim detectar un sector en el que ens sentim motivats i quan més sensibilitzats millor. Quart objectiu, fer pinya. És important aconseguir un bon equip amb el qual compartim el màxim d'objectius possible que ens acompanyi i ens ajudi en tot aquest procés d'emprenedoria. I per últim, la comunicació. És imprescindible saber explicar de forma clara i precisa què és el que fem, com ho fem i què és el que volem aconseguir. Doncs moltíssimes gràcies, Laura Benítez. Mohamed, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Ha sigut molt inspirador. Moltes gràcies i molta sort a tothom.